Bueno, el motiu doncs, per al que deixaré de ser regidor és que bàsicament m'ha arribat una oferta de treball que penso que professionalment és una oportunitat molt interessant i no la puc deixar passar. En concret doncs, tinc la possibilitat de ser director de competició i d'operacions del Campionat del Món que es farà a diverses ciutats espanyoles. I bé, jo tota la meva vida, o molts anys de la meva vida, he jugat professionalment en vol, és una cosa que conec molt bé. A part de l'experiència com a jugador, doncs, tenia també experiència en organitzar doncs, events internacionals, no específicament d'en vol. I clar, el fet de que sigui un campionat del món aquí a casa i bueno, doncs, pugui tenir una responsabilitat tan important, crec que s'ho mereix. Bé, ja fa un temps era doncs, una cosa que estava més o menys sobre la taula i jo doncs, ja ho havia comentat amb l'alcaldessa i que tenia aquesta possibilitat i finalment s'ha acabat concretant i vist el ritme i el nivell d'implicació i de dedicació que una cosa així comporta, fa doncs, impossible que es pugui compatibilitzar amb el meu càrrec com a regidor i tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Cardedeu. I doncs, bé, per aquest costat em dol una mica doncs, marxar a mig projecte, és una cosa doncs, que ja he expressat amb els meus companys, que bé, no és la manera ideal que entenc jo que s'han de fer les coses, però bé, com he dit abans, això surt quan surt i ja et dic, penso que és una oportunitat que haig d'agafar. No, ja els hi vaig dir, clar, això ja és públic, ja corre, doncs, el primer que vaig fer va ser parlar amb la Calamanda i després doncs, amb els altres companys, regidors, i clar, vaig voler que fossin doncs, els primers en saber-ho i ja està, i crec que és la manera de fer-ho. De totes maneres, insisteixo, ha sigut una decisió que hem adorat, una decisió que s'ha pres amb serenitat, però clar, que ara la veig amb molta claredat i crec que estic convençut, veia, que és el que haig de fer. No? Sí, de fet, doncs, jo vaig presentar l'escrit de renúncia al meu càrrec de regidor fa pocs dies i bé, doncs, si tot va normal, el ple de febrer serà l'últim ple que faré com a regidor i bueno, fins aquí hem arribat. No? Ha sigut una experiència que crec que m'ha enriquit molt, bueno, m'ha donat una altra visió de les coses, no? Pues havia treballat a nivell doncs, molt macro, a nivells doncs, amb esport professional, amb esport d'èlit a nivell internacional i doncs, estar aquí gairebé 5 anys com a regidor m'ha donat una altra dimensió de molt micro, molt del detall, de saber què passa en un poble, no? Saber què passa en un consell escolar, saber què passa sobretot a les entitats esportives, aquest treball que es fa de base amb els nanos joves. No? Jo penso que això m'ha ajudat doncs, a enriquir-me com a persona i com a ciutadà. Uh-huh. Jo no se sap mai què pot passar, no? Aviam, porta no en tanques cap, però bueno, ara amb això no hi penses, és a dir, el que hagi de ser ja serà. Ara, una vegada doncs, he pres aquesta decisió, el que haig de fer, entenc, és dedicar-me completament doncs, a aquesta direcció esportiva del Campionat del Món i després falta molt temps, és a dir, no se sap què passarà, jo acabaré doncs, aquesta tasca cap al març o l'abril del 2013 i després falta molt temps, poden passar moltes coses. Qui serà la persona que substituirà el teu lloc? La persona doncs, que entrarà de regidora serà la Magda de la Maza, que era doncs, la següent que anaven a la llista del nostre grup, i el que encara no se sap és com quedarà doncs, distribuït el tema de les regidories, però bueno, això és una cosa doncs, que s'està treballant i en el seu moment doncs, ja es dirà. No?
evidentment, doncs, tot el meu suport i el meu ànim cap a la Magda i cap als altres companys de govern, i evidentment desitjar-los molta sort i molt encert. Cap problema, jo estaré a disposició de seva quan vulguin, doncs, per qualsevol cosa que pugui sortir. I com estàs? Doncs bastant estressat, estic bastant estressat perquè tinc moltes coses al cap. De fet, doncs, ja estic agafant un volum de feina important amb el tema del Mundial. Anem més endarrerits del que hauríem d'anar, i això ha fet, doncs, que el que havia de ser una entrada gradual s'hagi convertit en una tromba de feina que se m'emporta per davant. Comencem des d'un bon principi, doncs, amb molta pressió, i bé, tindré doncs el temps just, doncs, de dir adéu, com aquell que diu, no? De preparar les coses, i d'aquí al dia de 23 són molts pocs dies, tenint en compte, doncs, que tinc l'agenda molt apretada, i bé, de totes maneres, com he dit abans, potser sí que ara aquests dies estaré una mica més fora, però a la que torni, doncs, estic aquí a disposició, o per telèfon o per e-mail, evidentment, de totes aquelles coses que puguin sortir, i fer un traspàs el més suau i tranquil possible, no? Voldria aprofitar per donar les gràcies a tota la gent que d'alguna manera em va fer confiança, o ens va fer confiança com a grup. Donar les gràcies. Espero, doncs, haver-ho... bueno, la intenció ha sigut fer-ho el millor possible. Està clar que ningú li ensenyen a ser regidor abans d'entrar aquí, i bé, doncs, per aquells moments on hagi pogut estar a l'alçada, doncs, ho sento. També donar les gràcies, doncs, a tots els companys regidors, sobretot, doncs, els companys de la Federació de Convergència i Unió, per tots els moments que hem passat, i evidentment també un record també per tots els tècnics i tota la gent que he conegut aquí a l'Ajuntament, que és l'empresa més gran que tenim, i que, bé, doncs, fan possible que cada dia aquí a Cardedeu les coses rullin com van, no? Moltes gràcies a tothom, i ens anirem veient per Cardedeu. Fins aviat.